Aquesta és una actuació que és nova, que ha impulsat el Departament de Salut i que ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament, de Salut Pública, de l'ICS, de Creu Roja. Com veieu, tenim aquí el SEM, tenim, és una col·laboració estreta per aconseguir intentar trobar aquests pacients que són portadors asimptomàtics i que per tant no consultarien a un centre de salut per la seva clínica. Aquesta actuació està dedicada a pacients asimptomàtics, aquells pacients que no tenen símptomes, però que, donat que hem trobat una agrupació de casos dintre, de les, dintre dels estudis de geolocalització que estem fent dels casos que ens van sortint per clínica i per contactes dels casos índex, doncs hem trobat que en aquesta zona hi ha una miqueta més d'agregació, amb la qual estem intentant tallar aquesta cadena de transmissió. De les dades que ens surtin, tornarem a fer un altre cop l'estudi de la geolocalització per veure si ens ajuda a trobar punts que poden ser els focus de transmissió i també fer, si et aconsell, en aquests pacients que surtin positius, que no transmeteixi la malaltia i així poder intentar controlar aquests focus que tenim en aquesta zona de salut.